Què tal? Bona vesprada. Gràcies a tots i a totes per vindre, a les diferents institucions, a l'equip, òbviament, de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, directores, subsecretari, delegat del Consell. Gràcies per haver fet això en temps rècord. Gràcies a la Conselleria d'Economia Sostenible, que té així també els seus representants, a l'Ajuntament de València, a la Diputació de València. En fi, gràcies a les autoritats que heu vingut i al públic en general, també als que esteu en l'altra sala. Moltíssimes gràcies per omplir-la, encara que no tinguem la proximitat. Anem a intentar trencar aquestes barreres que ens separen i que no deixen de ser parets de ratxoles, no? Però de cor anem a estar junts. Bé, anem a presentar aquesta renda valenciana d'inclusió. És l'esborrany de l'avantprojecte de llei que nosaltres esperem que pugui estar pront i ja aprovat pel Consell, però avui mateix en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana s'ha obrit el termini d'informació pública per a que les entitats, les persones individuals, els partits polítics, els sindicats, qui vulgui pugui fer aportacions i esperem comptar amb elles, però volem explicar-vos un poc al marge de que pugueu entrar en la web de la Conselleria o en el portal de Transparència de la Generalitat a llegir la llei, que jo vos convido a que ho feu. Anem a explicar els trets més importants i per què. Per què aquest canvi de la llei? No? Per què feia falta? Bé, partim d'unes dades d'empobriment i de desocupació en el nostre territori. No? La població en general ha hagut un descens del 18,5%, estem parlant de termes reals, tenint en compte l'increment de preus i la baixada de poder adquisitiu, la població en general s'ha empobrit un 18,5%. No? Això vol dir que pràcticament de 5 euros els han quedat 4. En el cas de les dones, això és més acusat encara, perquè el salari mitjà de les valencianes és el 74,6% dels homes. Això vol dir que la bretxa, l'escletxa salarial, com vegeu, és molt important. És pràcticament també una quarta part, no? d'escletxa, el que separa el salari dels homes que el de les dones. Si anem a la població juvenil, el descens del poder adquisitiu des del 2007 fins ara ha sigut del 30%. Significa que la mitjana en 2007 d'ingressos de persones entre 16 i 24 anys era de 17.200 euros i en 2014 és de 12.000. Hi ha hagut una baixada del 30%. Això ens aboca a què? A una situació d'alarma i d'emergència social que fa que des del govern valencià entengam que tinga que haver ferramentes de lluita contra aquest empobriment i si el posem en relació amb les taxes de desocupació, la taxa de desocupació al nostre territori en el tercer trimestre de 2016 és del 20,2%, és a dir, n'hi ha 490.500 persones desocupades, vora mig milió de persones. Les dones tenen una taxa de desocupació major que els homes, 2 punts per damunt, és a dir, un 22,2%, i en la taxa de desocupació de joves de 16 a 24 anys es parlem d'un 42%, amb una temporalitat dels que estan ocupats del 76%. És a dir, tenim unes dades realment que fan necessàries un sistema de protecció molt més eficaç i major del que tenim, no? Si anem a seguim en les dades d'empobriment, les dades de la renda juliol 2015. Juliol 2015 n'hi ha un canvi de govern en aquest país i nosaltres ens trobem amb 13.527 expedients pendents de tramitar. Quan entrem a la conselleria ens donem compte que a més n'hi havia 5.697 que estaven ocults, que no estaven aflorats. És a dir, ens trobem amb 19.224 expedients sense tramitar, pendents de tramitar, de persones que havien sol·licitat la renda garantida de ciutadania, que era la ferramenta que tenim a hores d'ara, pràcticament 20.000 persones que no estaven ateses. Val? Ateses estaven 12.415 titulars amb 9.719 beneficiaris, és a dir, un total de 32.134 persones. Ens trobem també en juliol de 2015 amb un pressupost de 29 milions d'euros per a renda garantida de ciutadania. Bé, saben que el govern del Botànic té un full de ruta, que és l'acord del Botànic, que és el pacte de govern, i aquest pacte té 5 eixos. El primer d'ells és rescat de persones
I en l'apartat B, és a dir, el segon en importància, està el tema de la renda garantida de ciutadania. Què es planteja l'acord del Botànic? Diu que es compromet a desenvolupar una nova renda que servisca realment per a rescatar les persones. I ahir analitza el col·lapse de les llistes d'espera, que han arribat a 20.000 persones pràcticament, amb 2 anys de retard en els pagaments que porten, òbviament, a la necessitat d'establir un pla de xoc. El pla de xoc, en un principi, nosaltres el plantegem a través d'un decret llei, que saben que és una figura normativa excepcional, que s'aplica en casos d'urgent i extraordinària necessitat, i nosaltres consideràvem que la situació d'empobriment a la nostra comunitat era una qüestió d'urgent i extraordinària necessitat, i per tant plantejarem aquest decret llei. Abans d'això, injectarem ja, farem 2 injeccions, com podem veure en el quadre. Nosaltres ens trobem amb un pressupost de 29 milions d'euros i a més un pressupost tancat. Quan nosaltres arribem al govern ja estava exhaurit aquesta quantitat i aleshores injectem en juliol 1.439.000 euros i en novembre 2 milions d'euros. Incrementem en 3 milions i mig d'euros el pressupost en 2015 per a renda garantida, arribant als 32.439.000 euros. En 2016, ja en el pressupost, nosaltres plantegem que hi ha d'haver una pujada important del pressupost en renda garantida de ciutadania, un 35% d'augment, fins als 39 milions, però a més, diguem, té que ser un crèdit ampliable. Per què? Perquè nosaltres entenem que el dret no pot estar subjecte a disponibilitat pressupostària. Aquesta frase que hem sentit tantes voltes en els últims anys, no? Si n'hi ha un dret, el dret està primer. I el que han de fer els poders públics és procurar que n'hi hagi prou diners per a garantir aquest dret. Però el dret és primigeni, per tant, no podem dir que una persona que està en situació de pobresa tindrà la seva renda en funció de que n'hi hagi diners o no. Hem de procurar que n'hi hagi diners per a cobrir els drets. Dit d'una altra manera, qui s'imagina que un article de la Constitució que diu que una persona té dret a tindre un tracte digne i a no ser torturat en un procés judicial? I que algú diguera, bueno, ja bé, però això de no ser torturat està subjecte a disponibilitat pressupostària. Algú s'imagina això? Bueno, per què en l'àmbit social sí que ens ho imaginem? Per què en l'àmbit social sí que acceptem això? De la mateixa manera que uno ha de tenir la garantia de no ser torturat en un procés judicial, independentment de que n'hi hagi o no disponibilitat pressupostària, en la renda passa igual, val? En 2016, com dic, augmentem un 35% la dotació pressupostària, però a més ja n'hi ha un primer increment d'un 1,5 milió i ara n'hi ha un segon increment, estava sol·licitat, però ara ja està aprovat, el divendres passat va estar aprovat per el Consell, de 3.800.000 euros més. És a dir, el pressupost no deixa de ser una orientació, un primer càlcul, però si fan falta més diners els n'hi haurà. Val? Segona mesura de pla de xoc, el decret llei. La primera la fem en la llei d'acompanyament ja del 2016, que és que això tinga consideració de crèdit ampliable, és a dir, que ningú se veja privat del seu dret. Segona, decret llei. En el decret llei plantegem que la renda garantida de ciutadania és un dret subjectiu i, per tant, no està subjecte a altres consideracions, sobretot a altres consideracions del dogma neoliberal, i que per a agilitzar els expedients que s'estaven acumulant, quan no hi ha pla d'inserció familiar, que és el que la llei de renda garantida planteja que ha d'haver abans de donar l'ajuda, si en 2 mesos aquest pla no està fet, s'entén que el tràmit està evacuat i segueix la resolució de l'expedient. Per què ens plantejarem això? Bueno, pues perquè si n'hi ha una tasca en l'administració que no permet en els terminis que planteja la llei resoldre un expedient, i més quan es tracta de renda garantida de ciutadania, qui demana la renda garantida de ciutadania? Aquells que no tenen res, que ho han perdut tot. I aleshores què tenim que tindre-los esperant? Quant de temps? Sobretot quan no és imputable a ells. Una cosa és que tu demanes un paper i no te'l donen, i una altra cosa no te'l duga l'usuari, i una altra cosa és que l'administració, per lo que siga, per falta de personal, per les tasses de reposició de la llei d'estabilitat imposada per el Ministeri que dirigís Montoro, per la raó que siga, l'administració no està complint amb la llei. Bé, doncs aleshores diguem, si en 2 mesos aquest pla d'inserció no està, segueix la tramitació, perquè la gent que està en aquesta situació el que té és que cobrar a final de mes.
perquè té que poder liderar de menjar als seus fills i té que poder eixir d'aquesta angoixa. El decret llei planteja això, és una qüestió important, planteja a més que si no n'hi ha pla d'inserció familiar, els serveis socials municipals faran un seguiment posteriorment i planteja una altra cosa molt important i és que els serveis territorials en Alacant, València i Castelló que treballen en renda, totes les persones, els funcionaris i funcionaris que treballen en aquest àmbit són personal d'atenció directa. Això que significa que si n'hi ha una baixa de maternitat, una baixa per malaltia, se cobreix immediatament perquè saben vostès que les taxes de reposició, les taxes de substitució s'han vist molt ressentides amb les successives lleis de racionalització, estabilitat i això que en realitat són lleis que retallen les possibilitats de l'administració. Molt bé, doncs amb l'aprovació del decret llei, a novembre de 2016 hem pogut incorporar a 12.358 persones més al sistema de protecció de la renda garantida. No obstant, aquests números tenen un problema i és que la llei actual, com planteja la caducitat als 6 mesos de la prestació, la gent entra a eix del sistema constantment. Val? I no hi ha manera, perquè hem heretat una administració informàticament parlant, no, ja, jo no diria ni que del segle XX, des de logo no del segle XXI, amb la qual el programa informàtic no permet desagregar fins al punt de saber quin terreny estem xafant. Amb la qual no sabem ben bé la gent que entra i que és, quina és nova, quina és una renovació. És impossible en aquest moment tindre un diagnòstic, una radiografia real. Però sí que és cert que n'hi ha 12.358 nous expedients dintre des del decret llei, el qual suposa haver augmentat prou els beneficiaris que n'hi havia en juliol de 2015. Així que què ens trobem? Ho deia abans el delegat del Consell, ens trobem amb una renda no garantida, si m'apuren no renda, perquè una renda és algo de tracte successiu, i tampoc de ciutadania. Una renda molt restrictiva en l'accés, perquè planteja, perquè és la llei que està vigent encara, 24 mesos d'empadronament, més de 25 anys, fa també un tall d'edat, planteja una residència administrativament amb permís, amb la qual part de la pobresa que se ceba en població immigrant, que viu així, que porta els seus fills així al col·legi però que no té permís de residència, pues tampoc se solventa. És una renda insuficient perquè la quantia que planteja són 385,18 euros, nosaltres entenem que és insuficient, i que obliga la gent que a un peregrinatge. La gent que està en situació d'empobriment s'alça pel matí, una persona que està en aquesta situació s'alça pel matí, què fa? Pues va als serveis socials del seu municipi, després s'acosta al banc d'aliments, després va a una ONG, Càritas, Creu Roja o a totes elles, s'acosta, si viu prop de València, a veure què n'hi ha en la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, i aquest és el seu periple diari. S'alça pel matí per a veure què sopen els seus fills i nit. Nosaltres entenem que la gent no se la pot castigar per el seu empobriment, ni se la pot culpar ni responsabilitzar del seu empobriment, no? Que és un poc el que fa el sistema actual. Vale, és una llei limitada perquè planteja com a màxim 3 anys de ser usuaris en la renda amb una carència de 2 anys enmig. Què fa una família que té una situació d'empobriment sostinguda, que no ha eixit d'aquesta situació d'empobriment? Com se passen 2 anys sense tindre cap ingrés? Com se fa això? I després és una ferramenta burocratitzada perquè caduca cada 6 mesos i obliga la gent a estar permanentment renovant. Això què obliga? A la persona que està en situació, la família que està en situació d'empobriment, a estar permanentment fent papers i demostrant la seva situació d'empobriment. Allà on va, necessita el carnet de pobre per a dir, mire, és que jo soy pobre, sabe usted. I entonces és una estigmatització, és una repetició de jo soc pobre i és en definitiva també una limitació psicològica a afrontar un projecte de vida.
Perquè si tu vas 24 hores al dia demostrant per ahir que eres pobre, com vas a creure-te que pots eixir d'aquesta situació? És impossible. És un desempoderament i una angoixa vital pràcticament insuportable. Eixe és el diagnòstic que nosaltres fem quan apleguem, diguem, esta no és una ferramenta que ens servisca. I entonces ens posem a treballar en la nova llei. Més persones, més accessible. Què planteja la nova llei? Jo crec que com a novetats que nosaltres hem entès que eren les més, bueno, les més importants per a contar, però jo sí que els convido a que llisquen la llei, que té moltes novetats. És una llei complexa perquè dona una resposta integral i global. Jo els convido a que la llisquen, però sí que això és el que nosaltres hem destacat. A lo millor vostès la llitgen i diuen, pues a mi me pareix més bonico per a destacar altres coses. Bueno, pues després aquest exercici el farem de manera comuna. No? Què planteja aquesta llei? La residència efectiva. És valencià o valenciana el que viu així? Punto. Té igual. Quin color de la pell tinga, quina llengua parle, quan fa que s'ha baixat a la patera o quan fa que ha tornat de l'estranger, perquè a lo millor ha sigut una persona que ha nascut així però que ha emigrat. No? Ens té igual. Valencià i valenciana és qui viu així. Independentment d'on ha nascut, de si li agrada la paella o no, de quina llengua parli i de quin color tinga la pell. Val? Residència efectiva. Un any d'empadronament. Front als dos que regien ara. Val? I tot el món té dret a partir de la majoria d'edat. No n'hi ha ni tall per dalt ni tall per baix. No se talla per la part de baix de la gent jove i no se talla per la part de dalt de la gent major. Val? No se restringís a ningú. A partir de la majoria d'edat se té dret a la renda. Val? Molt bé. Nous tipus de renda. La primera, important, novetat, la renda que complementa el treball, val? O les prestacions quan aquestes no arriben al 80% del salari mínim interprofessional. Perquè fa 10 anys no teníem el fenomen dels treballadors o treballadores pobres. Fa 10 anys el que tenia un treball acampava, no? Més o menys. En més o menys desahogo, però acampava. Avui en dia tenim la situació dels poor workers, treballadors pobres, que encara treballant i encara que treballant jornades completes no poden tindre els ingressos d'una vida digna. I aleshores la primera és una renda complementària al treball o a les prestacions. Pensem en pensions no contributives o qualsevol d'aquestes figures que no arriben al 80% del salari mínim interprofessional. Aquesta renda l'hem referenciat al salari mínim interprofessional. Per una qüestió conceptual, no tant de quanties, però sí conceptual, perquè són persones que en principi no tenen problemes d'exclusió social en el sentit de no estar en una desestructuració social, val? Tenen problemes de no arribar a fin de mes, però perquè no els paguen el que se guanyen treballant, perquè els salaris són inferiors al valor del treball, val? I no perquè n'hi hagi un altre problema associat i per tant ahir estem equiparant a salari mínim o referenciant més bé a salari mínim interprofessional. Després està la renda d'inclusió, val? Que té dues modalitats també. La primera, amb valoració de l'equip, més que la treballadora social, de l'equip dels servicis socials municipals, val? Que estaria referenciada a l'IPREM. Val? Estos 532 euros estan referenciats a l'IPREM. Vam tindre el dubte si referenciar-ho tot al salari mínim interprofessional a l'IPREM, però en la majoria de rendes de les normatives autonòmiques i de dret comparat referenciaven a l'IPREM. No? Llavors sí que vam fer la diferenciació dels que estan en el món laboral, que no tenen una exclusió del món laboral, però sí de la capacitat econòmica, de la gent que està exclosa del món laboral i de la capacitat econòmica. I després, una renda per a aquells que renuncien voluntàriament als itineraris. Val? La primera, que compta en la valoració, requereix un compromís de la persona titular de realitzar un determinat itinerari que sempre serà personalitzat.
Això és molt important també, vull dir, si no n'hi ha uns itineraris predefinits, l'itinerari A, el B, el C, i vostè encaja en el B, no, això no funciona així. Nosaltres hem volgut fer una llei on en el centre estiguera la persona i que la persona no tinguera que adaptar-se al sistema, sinó que el sistema s'adaptarà a la persona. I n'hi ha tants itineraris com persones n'hi ha al món. Perquè n'hi ha persones que poden necessitar 3 mesos per a assolir un determinat objectiu que li marquen els serveis socials municipals, saber fer un currículum, adquirir determinades habilitats socials, i n'hi ha una altra persona que pot necessitar 6 mesos. Per què? Té igual, per lo que siga, perquè cada un som un món i perquè el sistema se té que adaptar a cadascú, a la individualitat. No? El que renuncia voluntàriament als itineraris, perquè per la raó que siga i perquè també crec que hem d'assumir en aquesta societat que n'hi ha persones que són difícilment reinsertables, en l'estàndard, no? Per voluntat o per incapacitat, i que el sistema no pot deixar en la cuneta a ningú. I per tant, n'hi ha una part que ve perquè s'entenga que no té el perfil de ser reinsertat i aquesta persona voluntàriament, a més, no vulgui realitzar aquests itineraris, la renda estarà en 266 euros. No se deixa en la cuneta a ningú, però sí que se premia aquells que s'impliquen en uns determinats itineraris. Val? Això vos interessarà als municipis, als alcaldes que heu vingut, que m'esteu mirant així com... Vale. Més personal, més a prop. Val? Això va pels alcaldes i les diputacions. Sabeu que hem pujat a 52 milions, un 62% és l'increment dels serveis socials municipals. Això, òbviament, està pensat per a que reforceu els equips socials de base, que els reforceu en personal. Val? Aquesta és la primera part, diguem, que va en aquest sentit. N'hi ha més coses, però l'increment del 62%, com que som conscients que estem parlant no només d'això, estem parlant també de la valoració de la dependència, i estem parlant del pla concertat, aquestes tres potes, bueno, pues veuen aquest increment que és per a millorar la dotació dels equips socials de base, per a augmentar en personal. Abans per ahir m'ho preguntaven, sí, ahí està, més dinerets. Val? Bé, hem augmentat també a 40,6 milions la renda, és una pujada del 3% en el pressupost, en el projecte de pressupost, però sabeu que això està en les Corts i tenim que veure com queda. Com que és un dret subjectiu, el crèdit és ampliable. Si en comptes de 40 fan falta 50, doncs n'hi haurà 50. Val? Se recuperen els programes i els itineraris com a servei de suport a través dels programes municipals i amb el suport també de les entitats que esteu així, que també és molt important. En què més descarreguem els ajuntaments? Això és molt important. En la burocràcia. Nosaltres volem que els serveis socials municipals es dediquen a lo que tenen que dedicar-se. Què és a què? A intervindre. Valorar i intervindre. Què és per a lo que estan formats? I és el que els agrada fer. Estar aquí els hem tingut fent papers. Les renovacions, la paperassa, la pobresa energètica, la pobresa no sé com, la pobresa no sé menys. Al final què volem fer? Volem que aquesta llei sigui la ferramenta de lluita contra l'empobriment. Val? Que a més s'absorbisca en el pressupost ja en el 2018, perquè en el 2017, òbviament, si estem presentant de l'avantprojecte, pues, com a molt optimista la tindrem a mitjan de l'any que ve, volem que absorbisca la resta d'ajudes. No volem que les persones estiguin d'una finestreta a una altra. Ara la pobresa energètica, ara la pobresa perquè no tinc panyals per xiquets, ara la pobresa... No, anem a fer una ferramenta útil. Anem a absorbir així tot el crèdit que tenim, tot el pressupost. Anem a fer una ferramenta que la gent no tinga que estar per ahir pegant bacs i que els ajuntaments se dediquen a què? A intervindre i a valorar. I homogenitzem el que és el pagament de la renda, com l'Ajuntament, el Servei Social de Base, valora, fa la proposta, els serveis territorials de la Conselleria resolen
I els serveis centrals li donen la botoneta a final de mes per a que la gent cobre. De la mateixa manera, més o menys, que funciona la dependència. Val? Se centralitza el pagament, se centralitza la burocràcia i se fa de proximitat la valoració i el seguiment i la intervenció familiar, que és el que tenen que fer els equips socials de base, que per això estan formats i per això els agrada fer això. No estar tot el dia de cara a l'ordenador omplint papers i omplint formularis. Val? Aleshores, no només s'amplia el pressupost per a contactar més gent, sinó que s'allibera temps de la gent que ja està treballant per a que es puguen dedicar a el que se tenen que dedicar i no a altres coses. Val? Molt bé. Passem a una altra. Vale. Més millores, més opcions. Aquesta també és molt important. Val? Persones com a prioritat, a més en la seva individualitat, perquè si algú ha aconseguit aquest sistema, diguem, neoliberal o com li vulguem dir, és que l'individualisme ha matat la individualitat. No? I nosaltres volem recuperar la individualitat com un valor, perquè cada persona és un món. No? Tramitació automàtica, què vol dir això? Si tu eres usuari de la renda, no vas a tindre que començar a justificar la beca de menjador dels seus fills. Eres usuari de renda, automàticament tens dret a la beca de menjador. Si tens fills en edat escolar, és lògic que si tens dret a la renda garantida de ciutadania és perquè tens que tindre la beca de menjador. I en el seu cas, si vius lluny del col·legi, de transport. Que vaig automàtic, que la gent no tinga que estar una altra vegada fotocòpia de no sé què, fotocòpia de no sé menys. És que a mi me pareix tan de caixó, no? Que no podem tindre la gent fent, en general, no? Però damunt, en aquest cas, estigmatitza més. No? La durada de la renda és indefinida mentre es mantinga la situació. No se torna a renovar cada 6 mesos i torna a demostrar que eres pobre i que no tens i que estàs angoixat. No cal. Dura indefinidament, fins que uno ix de la situació d'empobriment. Val? I la nova definició de les unitats de convivència. Per què és important això? Perquè en aquest moment la llei, la proposta que nosaltres fem, el que permet és que 2 unitats diferents de convivència convisquen en el mateix domicili. I això que uno dirà, què cosa, no? Pues què cosa, perquè és que normal, quan la gent s'empobreix, què fa? Tornar-se a casa dels pares, viure en un germà, viure en la tia. Bueno, pues la llei d'ara deia que això no era possible. Quan el que fa la gent quan està en situació d'empobriment, òbviament no se pot pagar un piso i el que fa és anar-se'n a viure en altres. O 2 famílies en situació de vulnerabilitat viuen en el mateix, comparteixen el mateix immoble. Bueno, pues ara podran tindre la consideració de unitats de convivència separades, diguem, individuals, i podran ser usuaris de la renda encara que convisquen en el mateix immoble, perquè el que fan és compartir un espai físic, no compartir ser una unitat de convivència. Viure en el mateix espai físic no significa ser una unitat de convivència. Va? Molt bé. Per tant, renda, esta volta de veritat, persones, més propera, d'inclusió, menys burocratització i ahir amb uns itineraris en què òbviament també comptem amb les entitats, això és molt important, les entitats que heu vingut avui i les que no hagin pogut vindre, comptem amb vosaltres per a l'elaboració d'aquests itineraris i òbviament amb els professionals, perquè després de la llei haurà de vindre el reglament que ja estructura, diguem, el més administratiu, el més concret, val? Que la llei no aborda, encara que la llei és molt extensa en aquest sentit. No? És una llei que regula moltes coses. No? I perquè, a més, entenem que fer teixit social, vertebrar, sentir-nos tots implicats i interpel·lats a la lluita contra l'empobriment pues és important, no? Que ens sintam tots en el mateix vaixell i que aquesta ferramenta sigui una ferramenta que sentim nostra. No? Per això també volem que aporteu el que considereu a aquest avantprojecte. Aquí, mira que bé, jo parlo i així canvien les coses. Així podeu trobar-la. Jo us convido de veres a que entreu. I en 2 maneres, hi ha un enllaç directe per enviar les suggerències i si no, a través del registre.
és de veres que és més ràpid l'enllaç directe. Si ho fem per la ferramenta informàtica, va ser més fàcil i va arribar més ràpid. Però en qualsevol cas, també el que arriba per registre d'entrada de tota la vida, cunyat i tal, analògico, també ho tindrem en compte. Altres millores. No estan ja aquí. Bueno, les tinc així. El que dèiem, no? L'automatisme en la concessió de determinades ajudes que vagin associades, beques de transport, de menjador, etc. La pròpia llei ja contempla com funciona l'automatisme en les ajudes a la vivenda i altre tipus d'ajudes. No anem a abocar la gent a fer un calvari de peticions, durada indefinida, les unitats de convivència que ja hem comentat. En definitiva, estem parlant de... Bueno, d'un canvi de model, un canvi de model molt profund que a més s'aplicarà de manera progressiva, l'entrada en vigor és escalonada, les diferents modalitats de renda i els períodes de transició seran escalonats perquè no és fàcil pegar-li la volta a un sistema que més o menys pervers, cada un pensarà com vulga, pues ens està passant un poc com en l'aplicació de la llei d'autonomia personal, és més fàcil construir un sistema de zero que tinga les característiques de ser inclusiu, de ser integral, d'arribar a tot el món, que quan ja tens un sistema muntat canviar-lo. Per tant, bueno, pues hem previst una aplicació escalonada de la llei, a nosaltres també ens dona vertigen, ens dona un poc de poreta perquè la transició no serà fàcil, com no ho està sent en altres àmbits, com en l'àmbit de l'atenció a la dependència, però sí que pensem que quan aquesta llei pugui desplegar els seus efectes en el seu 100%, que serà per a 2020, correcte, si no m'enganyo, per a 2020 tindrem un sistema de protecció molt més sòlid. Val? No vaig a dir que és un sistema dels països nòrdics, no? Però ens estem acostant un poquet, no? Dintre de les nostres possibilitats i dintre del nostre entendre la vida mediterrani, que també és important, crec que estem donant un pas de gegant cap a sistemes de protecció on la gent directament no tinga por a perdre un treball, no tinga por a tindre un impàs en la seva vida, el que siga, per raons psicològiques, per raons d'una malaltia, per les que siguen, perquè tinga la seguretat de que els poders públics els sostenen. No? Es tracta de teixir una xarxa que faci que ninguna persona es pugui caure d'aquesta xarxa, no? I que la situació de desocupació siga només això, una situació de desocupació transitoria en la vida que se pot solventar, però en qualsevol cas no ens deixa en desempar, no ens deixa en situació de misèria, no ens deixa exclosos de la societat. No? D'això es tracta, jo espero que participeu, que la llegiu, que aporteu, que el que vos parega bé mos ho digueu, el que vos parega mal també, el que vos parega que pot millorar, i no sé si teniu alguna qüestió, així està el delegat, així estem en la mesura que puguem, i si no, bueno, vos emplace a que fem esta llei nostra, no? I la tirem endavant entre totes i tots, que segur que la millorem entre tots els que estem així. Moltes gràcies.